Mas d'Enverge és el protagonista del projecte Més Museu del Consell Comarcal del Montsià d'aquest mes de juny. El municipi promociona els seus atractius naturals, la seva història i els seus actius patrimonials. L'alcalde René Gonel celebra la iniciativa de l'ens comarcal per potenciar el turisme rural, però també per compartir les problemàtiques dels pobles més petits. És una molt bona cosa que te vingui gent aquí del Consell Comarcal a parlar amb mi, que explicar-los o ensenyar-los al poble, compartir amb ells preocupacions, compartir temes, és una cosa que és una iniciativa que encara no s'havia fet i la considero importantíssima per a Mas d'Enverge i per a tots els pobles del Montsià. Gonel creu que la nova sortida de la P7 al Montsià, al terme de Mas d'Enverge, afavorirà l'arribada de turisme. Aquest impuls seria si finalment s'aconseguís la sortida a l'interior del Montsià, la tan buscada i tantes vegades anunciada, però que veiem que a veure què passa, sortir a l'interior. I això seria un impuls molt important per a tots els pobles de dins, perquè tenim molta cosa que ensenyar, però realment les visites són limitades, mos ve a poca gent. La consellera comarcal de Cultura, Neus Sancho, ha fet un balanç positiu dels primers 6 mesos del projecte Més Museu. Hem estat visitant cada mes un municipi, hem començat des dels més menuts i anem cap als més grans. I bueno, el balanç és positiu, clar, sempre va bé que ajudem a promocionar sobretot els pobles més menuts, que són els que més falta els fa. La iniciativa del Consell Comarcal del Montsià preveu visitar els 13 centres d'interpretació de la comarca al llarg de l'any.